hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La Rapitenca va firmar diumenge la primera victòria de la temporada superant en solvència l'Alcarràs per 4-1. I este cap de setmana vol donar continuïtat a les bones sensacions mostrades traient un bon resultat del camp de l'Atlètic Lleida, en la que serà la cinquena jornada del campionat de Lliga. Antoni Teixidor, tècnic del conjunt del Montsià, explica què va significar el primer triomf i com es presenta el proper partit. Significa la primera victòria, pues, lògicament el dia, no, perquè bueno, ja crec que ens la mereixíem i bueno, també ja vam corroborar una miqueta el joc que ja havíem fet anteriorment amb gols. I aquest conveni pues, bueno, és agradable. Bueno, hem de continuar així, el que passa que, bueno, que potser el diumenge tinguem un dels partits més complicats de tota la categoria, no? L'Atlètic Lleida jo crec que és un dels favorits també per ocupar una posició interessant aquest any. Però bueno, anirem a intentar guanyar, com sempre fem, i després, bueno, les circumstàncies, el partit pues, ja dirà què és el que va passar. Ara mateix, la Rapitenca és sisena en 5 punts, els mateixos que suma l'equip de la Terra Ferma. Després d'aquest maig, la propera setmana el conjunt mariner rebrà la Devesa al Gavà, cuer de la categoria.